Sempre que venim, l'avi em ve a veure i em pica l'ullet. L'avi no et pica l'ullet, nen. L'avi li ha quedat aquest tic a l'ull des que el van operar de les cataractes. És dels nervis, mama. Ja us vaig dir que us portaria les flors de Bach. Les quedaré les flors de Bach. Què fem per dinar? Compartir un bon formatge amb la família, agrupar-se al voltant d'una taula, un producte de qualitat elaborat a les nostres terres. Hòstia puta, quina merda de ganivet, això no talla! Deixa, va, ja ho faig jo, carinyo. Hòstia! Nen! Puta! Hòstia! És que heu agafat el que no talla! No n'hi ha cap que talli, mama. La puta mania que teniu aquesta d'agafar sempre els ganivets que surten amb el Mundo Deportivo. És que al teu pare li agradaven perquè eren del Barça. Con tijera incluida. Lanza Toni Kroos el balón al primer palo. Despeja a Ter Stegen. Le cae a Marcelo. Vols baixar la tele, papa, que quedarem tots sordos a darrere teu. Segundo palo. El balón al palo. A l'avi li agrada molt el formatge. Sempre que vol que li porti un tros, em pica l'ullet. Que no et pica l'ullet, que és de les cataractes. Que és dels nervis! No hi ha manera que ho entenguem, que és dels nervis. No li donis formatge a l'avi, que no li convé. Mira, guaita, ja veuràs. T'agrada el formatge que t'ha comprat la iaia? La teva mare em preocupa una mica, carinyo. Em sembla que deu haver tingut una mica de feridura. Quan parla, la boca no li va massa lloc. No. Això és del doblatge. És que rodem els anuncis en castellà i a vegades quan doblem el català la boca no quadra massa. Ai, ja em quedo més tranquil·la. Només faltaria, després de lo del teu pare. Bueno, va. Tornem cap a casa, que si no es farà tard. Vinga. Ja marxeu? Tinc més formatges, Guaita! No, mama, ja us els menjareu vosaltres, que si no trobarem una quadra. Calla. On te va aquest nen tan brut? El moment de marxar sempre és el més trist. Però l'avi sap que ens tornarem a veure aviat i em pica l'ullet. I dale, que són les cataractes! És dels nervis, mama. Li va començar després de les cataractes. La setmana que ve us porto les flors de Bach. I que no mengi tant formatge, que no li convé. Sí, que és dels nervis, mala puta! Formatge, les cabres d'en Peyu. Adéu, macos. Com que adéu, macos? Vosaltres també veniu, que us he de deixar a la residència. Això és una casa rural i hem de marxar abans de les 12. Va,